Hola, molt bona tarda, benvingudes totes i tots un dia més aquí a la Furgó. Avui sóc a l'aula magna de la Facultat de Ciències de l'Educació i Psicologia de la URB i m'acompanya precisament el degà d'aquesta facultat, en Jordi Tous. Molt bona tarda. Bona tarda. I som aquí per què? Perquè avui s'ha presentat la reforma integral d'aquesta facultat, que és un projecte, una reclamació històrica de la universitat i dels universitaris. Sí, perquè nosaltres estem a la facultat, diguem-ne, més gran en tant en quant a número d'estudiant, professorat i personal administratiu i de gestió, perquè estem a l'edifici, diguem-ne, històricament més vell que era l'antiga escola normal, l'escola de magisteri, i que malgrat que s'hagin fet intervencions i adequacions, era un edifici que ja fa molt de temps que està esperant aquesta reforma. Unes obres, una rehabilitació que en cap moment es farà un edifici nou, sinó que es rehabilitarà aquest edifici ja existent. De fet, un dels espais que canviarà més serà precisament aquesta aula magna. Sí, la idea és aprofitar l'estructura i, evidentment, fer una modernització de tot el que és, tot el que són els equipaments, sobretot els aularis, els terres, els sostres, les il·luminacions, tot el que avui en dia demana una facultat del segle XXI, i per poder impartir classes amb uns nivells de qualitat que, a part de la qualitat docent, que això per descomptat que la tenim investigadora, a vegades ens falta aquesta qualitat ambiental de que realment tinguis unes condicions que et facin encara més agradable aquesta estada. I com anirà el projecte pel que fa als terminis? Perquè la previsió és que la licitació es faci pública la setmana vinent. Sembla ser que sí, ja comencen el projecte, ja s'hi ha treballat des de tot, deu fer 5 o 6 mesos anteriors. La idea era constituir un projecte que ho pogués assumir des del rectorat, la universitat, econòmicament, i després posar fil a l'agulla i començar en els detalls. Econòmicament, dada important, molt important segurament, que és que el projecte està pressupostat en 7.200.000 euros, més o menys, bueno, més el mobiliari, que ens aniríem als 7 milions i mig, i un finançament íntegre que el posa la universitat, sense cap mena de subvenció. Fins a quin punt és important aquesta dada? La dada és important perquè una universitat com la nostra pugui assumir una obra d'aquest tipus amb recursos propis, vol dir que la gestió que estem fent, doncs és una gestió que s'està fent, perdó, no estem fent, nosaltres només fem gestió docent, que s'està fent és una gestió totalment encertada. La veritat és que, clar, això implica estar 15 mesos, 16 mesos fora de casa, i clar, anar a estar fora de casa 15 mesos, 16 mesos també és una pressió molt elevada per l'empresa que realment vingui a fer aquestes obres, perquè se li demanarà que estem fora i que volem tornar. Unes obres que afectaran a una comunitat universitària molt gran, d'uns 1.500 estudiants. De quina manera la URB garantirà, no? Garantiran la presencialitat i han distribuït aquest alumnat en diferents espais del campus universitari i espais annexos també? Sí, a veure, un dels primers de les premisses amb les que vam treballar quan ens vam veure que el projecte anava endavant és en tractar de continuar l'activitat amb la mateixa normalitat que tenim ara, aprofitant que el mateix campus a Sabades, les facultats d'enginyeria, les facultats de química, les facultats d'enologia, els CRAI i tots els serveis que tenim, ens havíem de fer espai per aquests estudiants perquè poguessin continuar la major part de les seves sessions aquí. També tenim un espai annex que no es remodela, que evidentment tindrà un pes més important en les aules, i deixarem el 90% d'estudiants fent classes presencials en aquest entorn, i el 10% que resta és el que hem aconseguit, des de rectorat s'ha aconseguit, la cessió temporal de l'espai de l'antic seminari per poder encabir-hi, si no recordo malament, uns 200 estudiants, que significarien aquest 10% últim d'estudiants que estaran en aquell entorn. Evidentment, totes les aules que es faran classe estan equipades i totes les aules són aules per fer formació. Algunes, ja us dic, no és ni millor ni pitjor, sinó que senzillament es garanteix la mateixa qualitat. I aquestes obres, no sé si ens pot donar detalls concrets, de quins aspectes es milloraran, doncs, a nivell d'aulari, a nivell tecnològic, a nivell mediambiental? A nivell mediambiental hi ha el vicerrector i la gent, els departaments tècnics ja han fet, doncs, una avaluació sobretot de l'impacte que té ecològicament tenir un edifici vell sense aquell tipus d'exigències que avui en dia ens tenen. Per tant, l'impacte de la remodelació sobre la qualitat ambiental i sobre també la qualitat de vida dels estudiants dins.
pues serà important. Què passarà després també a nivell de docència? Doncs cada vegada hi ha més requeriments tècnics, cada vegada els estudiants venen a classe amb els seus ordinadors portàtils, cada vegada les classes a vegades són més dinàmiques, amb la qual cosa les aules el que buscaran és precisament això, que hi hagi suficient infraestructura tècnica per poder fer aquestes classes del segle XXI. Per tant, les taules, el mobiliari, part d'aquest mobiliari serà movible, podrem fer dinàmiques, podrem establir coses que fins ara es feien, però es feien amb una limitació de recursos més important. I després també el fet de poder continuar convivint a la casa, no? I ara, per exemple, tenim un grup grups importants de recerca, reconeguts, amb impacte, que els tenim treballant en unes condicions doncs, de despatxos que volem millorar. I per això un dels elements centrals d'aquest projecte, que jo hi vaig lluitar bastant i es va entendre bastant, és el tindre un àgora on poder fer la recerca, on poder tenir aquests estudiants que volen formar-se, que volen ser investigadores, que volen ser investigadors, o que, per altra part, venen a vegades amb estades temporals d'altres universitats amb les que tenim conveni. En aquest moment juguem amb 9 grups de recerca, per tant necessitem espais suficients perquè aquest personal, aquesta pedrera, per dir-ho d'alguna manera, d'investigadors, que ens ha de donar el relleu en els que ja estem en aquest trac final dels 10 últims anys de carrera universitària, doncs es pugui formar aquí, es pugui quedar aquí, podem atraure investigador de fora que realment en l'àmbit de la recerca, de la psicologia i de l'educació, recursos en tenim, grups en tenim. El que ens falta ara doncs, és donar-li aquesta visibilitat i per això ens ha interessat aquest edifici, aquesta antiga biblioteca, reconvertir-la en aquest espai per investigadors i investigadores, una mena d'àgora de científics i científiques del segle XXI. Si no m'equivoco, ja han fet arribar la informació d'aquesta reforma a la comunitat universitària que estudia i treballa aquí. No sé quina ha sigut la rebuda, han rebut una rebuda positiva per part dels estudiants i els treballadors? El primer que res és una inquietud. Fer obres a casa és un problema. Fer obres en un edifici de 8.000 metres quadrats i amb 1.800 estudiants i personal d'administració i professorat doncs és també un rebombori. En principi va haver molta inquietud, com ho farem. Hi ha hagut realment en l'equip de direcció i en la gent que ens ha ajudat des de la resta de campus una feina i un compromís molt important, els degans de Químiques, Enologia, els directors de Valet, CCQ, com a altres companys de campus han vist i han posat tot el que fes falta dels seus equips de direcció per poder optimitzar l'espai i poder estar aquests anys amb un nivell de qualitat. I després també, que va, dins de l'estudiantat, doncs, a vegades hi ha aquesta incertesa, a l'assegurar-te que faig les classes al mateix campus i que la mateixa ciutat de Tarragona també genera una miqueta més de tranquil·litat, sobretot per aquelles persones que s'havien imaginat que aquestes obres eren, no sé, traslladar-nos en un altre lloc, traslladar-nos en una altra capital o fer altres models de formació que no contemplen els nostres plans d'estudi com fora la modalitat de formació virtual, que no podem fer si no hi ha un motiu de força major i en aquest cas no era motiu suficient per poder justificar aquesta activitat. Per tant, tot el que s'ha comentat, tot el que a vegades ha d'això, ho hem intentat assegurar quan ho hem tingut clar. Llavors, ara hem tingut clar que podem encabir i que tenim els horaris, doncs ara ho hem donat també a conèixer aprofitant la presentació del projecte. Es preveu com a últim apunt que les obres es puguin començar aquest estiu i es parla de 15-18 mesos d'obra, així que en quin moment podrà la comunitat universitària tornar-se a traslladar en aquest edifici ja rehabilitat? Esperem que sobre el febrer del 26 puguem començar el segon semestre aquí, el segon quadrimestre que diem nosaltres aquí. Per què? Doncs perquè si s'han complert els terminis i si estem amb aquesta sort no, de no trobar a vegades cap més inconvenient, perquè aquest edifici ha tingut pandèmies pel mig, ha tingut crisis econòmiques pel mig, és a dir que ja és un edifici que cada vegada que s'ha parlat de projecte sempre s'ha tirat. Si les coses van bé i esperem i creiem que també és el cop que s'ha arribat a un projecte més avançat, es tiri endavant i tinguem això pues, aquests mesos de no tant d'incomoditat, perquè les aules seran aules normals, aules de docència universitària, però si això d'haver de tombar a vegades buscant per dins del campus quan estàvem acostumats a venir a una facultat que és molt gran,
però molt familiar, perquè té una entrada, té una consergeria i tothom sap on estan les seves aules. Estan totes recollides i estan totes aquí. I tothom sap també on està la sala d'actes, la sala de graus, tot. Per tant, és anar amb un espai més gran. Doncs ja ho sabeu, el febrer del 2026 és la data marcada perquè acabin aquestes obres d'aquesta reforma integral aquí a la Facultat de Ciències de l'Educació i Psicologia, i tant de bo ens puguem trobar una altra vegada amb el degà Jordi Tous perquè ens expliqui i celebri aquesta realitat de les obres. Moltíssimes gràcies, senyor Tous, i nosaltres ens veurem ben aviat a la propera furgó. Adeu i bona tarda.